Bueno, me he sentido una parte de la historia de Viladecans, del tiempo que está trabajando aquí, y me ha tocado vivir una época complicada a nivel de la gestión sanitaria y he aprendido mucho de los compañeros, de los trabajadores que estaban conmigo en el hospital, de los vecinos, de la gente de este pueblo que ha luchado con uñas y dientes para conservar algo tan importante como es el centro hospitalario que tienen en este hospital. En Viladecans somos muchos y somos de diferentes orígenes y de forma variopinta. Y lo bueno és que se llega a totes les parts de Viladecans i jo crec que se nos engloba a tots. El que es tractava de que moltes persones col·laboren de moltes maneres diferents amb l'Ajuntament al llarg de l'any, amb les campanyes, amb l'activitat amb les seves associacions, i el que hem volgut és fer un reconeixement a aquestes persones i també fer-ho amb motiu de l'inici de la campanya de Tu ets Viladecans.